56 counts, 2 parets, amb un tag al final de la tercera i la sisena paret que afegirem als 8 darrers counts. Comencem amb la dreta, pas endavant 1, lock amb l'esquerra 2, pas amb la dreta 3 i escap amb l'esquerra 4. Continuem, pas endavant 5, lock amb la dreta 6, pas endavant 7 i escap amb la dreta 8. Pas endavant 1, touch darrere 2, pas enrere amb l'esquerra 3, taló davant 4. Una altra vegada, pas endavant 5, touch darrere amb l'esquerra 6, pas enrere amb l'esquerra 7 i touch amb el taló davant 8. 2 trats enrere comencen amb la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Touch, taló davant. 1, hitch, 2. Un altre touch. 3 i hitch, 4. Un bany cap a la dreta, 5, 6, 7, 8, touch. Igualment amb l'esquerra, touch davant amb el taló. 1, hitch, 2, touch 3, hitch 4 i un bany cap a l'esquerra, 5, 6, 7, 8, touch amb la dreta al costat de l'esquerra. Monterrey amb quart de volta, 1, 2, 3, 4, un altre, 5, 6, 7, 8. Sweep amb la dreta davant, 1, hold, 2 i enrere, 3, hold i posem el pes 4. Amb l'esquerra enrere, 5, hold, 6, endavant, 7, posem el pes 8. El tag seran aquests darrers 8 counts al final de la tercera i la sisena paret.